Nou capítol de l'enfrontament judicial entre Ajuntament i Mina sobre la liquidació del contracte del servei de l'aigua. El jutge no estima de moment suspendre la pròrroga i la reversió de béns aprovats pel consistori en el ple del mes de novembre. Mina, en un comunicat d'aquesta mateixa tarda, recorda que la sentència no és ferma i que es pot apel·lar. Bona nit. Avui els esports centraran bona part de l'informatiu vespre, sobretot la mitja marató de Terrassa, l'esdeveniment esportiu de la ciutat amb més poder de convocatòria. Uns 3.000 atletes van aprendre la sortida al passeig 22 de juliol i diumenge al matí. Carles Castillejo repeteix victòria en categoria masculina i en femenina. Janet Becerra s'emporta el triomf. Jordi Joanico és el nou president dels Minyons de Terrassa. Substitueix en el càrrec a Cesc Poc, després de 3 anys, al capdavant de la colla. La incògnita, que encara no s'ha resolt, és qui serà el cap de colla. Per la seva banda, els castellers han renovat la junta i afronten l'any amb l'objectiu d'augmentar massa social. Al ple municipal del passat novembre, l'Ajuntament va acordar 3 qüestions en relació al procés de l'aigua: l'extinció del contracte de mina per la gestió del servei, la reversió de béns de l'empresa al consistori i també una pròrroga forçosa de 6 mesos que establia unes altres condicions contractuals. Mina, pocs dies després, va presentar un recurs contra aquests acords, demanant-ne, a més, la suspensió cautelar. L'empresa en tenia un perjudici econòmic en aquestes decisions. Doncs bé, el jutjat del contenciós administratiu número 9 de Barcelona no aprecia de moment perjudicis per Mina i per això no estima les mesures cautelars que va sol·licitar. Entén que la companyia podrà tenir beneficis industrials durant aquest període de pròrroga i, per l'altra banda, Mina, en un comunicat d'aquesta mateixa tarda, recorda que aquesta decisió no és ferma ni la sentència tampoc és definitiva sobre el fons del litigi i que pot ser recorreguda en apel·lació. En d'altres qüestions, Sabadell ha acollit aquest matí l'assemblea comarcal del sindicat UGT. La trobada ha servit per ratificar el nou equip de la comarca, encapçalat per José Luis Fernández, i també per definir l'estratègia per aquest 2017. El punt de mira, novament, serà la reforma laboral. Mobilitzacions indefinides fins a aconseguir derogar la reforma laboral, acabar amb la precarietat, pujar els salaris i recuperar l'ocupació de qualitat i el poder adquisitiu dels treballadors. Així es planteja la UGT de Catalunya aquest 2017 i així ho han expressat els seus responsables aquest dilluns a Sabadell en la celebració de l'Assemblea Comarcal. La trobada ha servit per repassar la gestió feta durant els últims 3 anys i explicar les línies d'actuació per al proper mandat al territori. Si no es mou la patronal, hi haurà mobilització. Si el govern del Partit Popular segueix com està ara, doncs no fent cas al Congrés de Diputats pel que fa a la derogació de la reforma laboral, intentant plantejar una reforma a les pensions que pot suposar una retallada de les pensions, doncs també hi haurà les mobilitzacions estan servides. Per tant, aquest primer trimestre, si la COE segueix amb la situació de bloqueig i el PP amb la seva situació de sorda i cega davant la realitat social, doncs les mobilitzacions estan servides i seran des de la unitat d'acció. L'assemblea ha servit per ratificar el nou equip de treball del sindicat a la comarca, que estarà encapçalat per José Luis Fernández. L'actual secretari d'organització substituirà en el càrrec de secretari comarcal a Josep Sant Cristòfol, que des de l'abril és secretari de la regió metropolitana. He estat al front del sindicat en els moments que semblava que les coses anaven molt bé i en els moments en què hi ha hagut la gran debacle, amb la qual cosa això et dona el contrast de les dues coses i ha sigut molt intens, sobretot els últims anys, sobretot des de la reforma laboral del 2012, aquesta comarca ho ha patit d'una manera absolutament brutal. Jo he sigut una persona molt propera a en Josep, he tingut una manera de treballar molt en l'àmbit de l'associació sindical, molt a prop del centre de treball, del delegat, de l'afiliat. Hem intentat reforçar els serveis del propi sindicat per donar resposta àgil a les necessitats dels treballadors i una mica la fulla de ruta d'aquest nou equip de treball serà aquesta, no canviarà. Entre els reptes més immediats al Vallès destaca l'atenció als afiliats i estendre el sindicat a les petites i mitjanes empreses, així com reforçar la seva estructura. En el debat sobre el problema de l'habitatge que hem tingut en els darrers anys, una de les qüestions a resoldre ha estat què fer amb els pisos buits. El PSC presentarà
una moció en el ple ordinari d'aquest dijous per fer que els propietaris d'aquestes vivendes les posin en lloguer social. L'Ajuntament de Terrassa serà un dels primers de Catalunya en aplicar l'article 15 de la Llei de Mesures de Protecció del Dret a l'Habitatge a les Persones en Risc d'Exclusió Residencial i que preveu l'expropiació temporal dels pisos als seus propietaris. El grup socialista impulsa una moció en el pròxim ple per garantir un habitatge digne amb subministraments bàsics per a tothom i acabar amb els pisos buits de grans propietaris. L'Ajuntament iniciarà la negociació amb els propietaris d'uns 200 habitatges perquè deixin d'estar sense ocupar i regularitzin la situació amb un lloguer social. Si en un mes no fructifiquen les negociacions, el consistori els pot expropiar per un període d'entre 4 i 10 anys. És un article que primer dona l'oportunitat als propietaris, entitats financeres, a arribar a un acord en el termini d'un mes. A partir d'aquest mes, si no fan una cessió a l'Ajuntament d'aquests pisos, o bé no acrediten que aquest pis té un contracte o que està ocupat legalment per a algunes persones, l'administració té l'oportunitat d'un mecanisme urgent, que és d'expropiació temporal, que ens donarà l'oportunitat, vale, de posar, sobretot, ordre a la nostra ciutat. Hablo como servicios sociales ahora. Nos es muy difícil la respuesta a las familias con un parque de vivienda pública tan limitado, ¿no? Entonces necesitábamos una fórmula para ampliar este parque de vivienda pública. Ahora la tenemos. Segons l'Ajuntament, la nova llei servirà per posar ordre a la ciutat i regularitzar la situació dels 2.300 pisos buits que hi ha a Terrassa, del seu estat de conservació i de les ocupacions irregulars. El consistori calcula que haurà d'invertir 1 milió d'euros amb l'ajut del 50% de la Generalitat per a l'acondicionament dels 200 habitatges que haurà de gestionar temporalment i del seu manteniment. El lloguer social d'aquests habitatges serà d'entre 80 i 100 euros, tal i com preveu la llei. Tot plegat amb l'objectiu que tothom tingui dret a un habitatge en condicions d'habitabilitat i seguretat. Defensar els interessos de la ciutadania i assegurar que en recuperin els diners pagats de més per les clàusules sòl. Aquest és l'objectiu de l'única proposta de resolució que Terrassa en Comú presentarà en aquest ple de gener. La formació demana explícitament el suport del PSC. La justícia europea va dictaminar a finals d'any que les clàusules sòl són un frau i que els bancs han de tornar els diners cobrats de més de forma retroactiva. El decret aprovat pel govern espanyol, però en vigor des de dissabte, no defensa els consumidors, segons Terrassa en Comú. Per això presenten una única moció al ple de dijous. La formació calcula que en concepte de clàusules abusives els bancs haurien de tornar 4.500 milions d'euros a repartir entre els 2 o 3 milions d'hipoteques que estarien afectades. El decret crea una via extrajudicial per resoldre els conflictes que a la pràctica servirà, segons el grup municipal, perquè la banca arribi a acords amb els hipotecats en un termini de 3 mesos i s'estalvia els costos dels processos, uns 1.500 milions d'euros. En canvi, si no hi ha acord, hi ha judici i el jutge dicta a favor del banc, el consumidor pagarà les costes. Es difícil que un hipotecado que tenga el riesgo de poder hacer que tenga el riesgo de no ganar pueda presentar una demanda de reclamación. La formació demana explícitament el vot afirmatiu del Partit Socialista. Perquè creiem que el grup municipal de Terrassa deu sentir certa vergonya de que el PSOE hagi avalat aquest decret del PP i Ciutadans, i creiem que el PSC Terrassa evidentment no estarà d'acord amb aquesta decisió i donarà suport a aquesta proposta. Terrassa en Comú vol que l'Ajuntament proposi al Col·legi d'Advocats la signatura d'un acord de col·laboració que garanteixi la defensa dels afectats, que l'oficina hipotecària es doti de més recursos per atendre els afectats de la ciutat i que l'oficina del consumidor convoqui una reunió amb els directors de bancs, polítics, veïns i PA per controlar tot el procés. Finalment, també es contempla la realització de sessions informatives sobre com recuperar els diners a tots els districtes de la ciutat i que tota la documentació estigui penjada al web municipal. En les pròximes hores ha de passar a disposició judicial Ismael Rodríguez, de 28 anys i veí de Vacarisses, autor confès de la mort de 2 agents rurals aquest dissabte. Els fets van passar
al vedat de caça del Tortas, pel Segrià, en disparar-los tres trets al cap durant un control rutinari de permisos amb una escopeta per la qual no tenia llicència. El mateix autor va trucar posteriorment al 112. El caçador va explicar als Mossos d'Esquadra que va actuar de manera instintiva i que no se'n recorda del que va passar. Segons la seva lletrada, l'home està molt penedit i destrossat perquè mai havia reaccionat d'una manera semblant. La seva advocada ha afegit que no hi havia voluntat deliberada de matar. L'Ajuntament de Vacarisses ha convocat aquest migdia un minut de silenci en record dels dos agents rurals morts. I dissabte vam tenir la primera sessió del Parlament Ciutadà de Terrassa, un espai per al debat polític amb la voluntat de traslladar els seus acords a l'Ajuntament. Va tenir lloc al Centre Cívic President Macià i amb el procés de l'aigua com a protagonista. Terrassa té des d'aquest cap de setmana un Parlament Ciutadà. És l'espai que col·lectius i entitats socials de la ciutat han constituït perquè serveixi per crear debats amb la ciutadania i prendre acords sobre afers públics. L'han impulsat des del Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana i defensen que és una eina totalment independent dels partits polítics i de les administracions públiques. No vol ni competir ni substituir a cap altre espai, ni social, ni polític, ni institucional de la ciutat. Vull dir, volem tenir el nostre propi espai i que volem que sigui sobretot un punt de trobada ciutadana al servei de la ciutadania i que s'entengui que no és de ningú en concret, sinó que és de tots i de totes. El Parlament Ciutadà, com a eina de debat, va néixer a Barcelona l'any 2012 amb la força del moviment del 15M. Durant aquest temps han organitzat múltiples debats sobre model de turisme, economia o corrupció, entre d'altres. Estem partint de la base de que no podem delegar a l'accedir al coneixement per poder opinar de forma raonada i intencionada. D'alguna manera, la ciutadania estaria pujant el nivell dels nostres polítics i estaria reclamant la seva part en la redacció de les lleis. És a dir, el poder legislatiu no és exclusivament parlamentari representatiu, sinó que al final és la ciutadania la que produeix el coneixement, és patrimoni de tots i per tant és necessari que es reconegui visualment llocs on es veu com la ciutadania s'escolta, parla i crea legislació. El primer debat a Terrassa s'ha fet al Centre Cívic President Macià i ha comptat amb més d'un centenar de participants. El tema escollit, un dels més candents a la ciutat, la remunicipalització de l'aigua. Precisament des de la taula de l'aigua s'ha insistit en la idea de crear un Consell Ciutadà que pugui vetllar per la bona gestió del servei. Aquesta gestió directa de l'aigua la volem que sigui en participació ciutadana a través d'un instrument que hem creat que es diu Consell Ciutadà de l'Aigua, que volem que sigui un òrgan decisiu per plantejar, proposar, auditar i doncs, controlar que el Consell d'Administració d'aquesta nova societat que s'ha de crear doncs, no acabi sent també un ens municipal sense control de cap mena. La taula de l'aigua fa una crida a participar a la manifestació del proper 19 de març per defensar la gestió pública i directa de l'aigua. La Marató 2.0 de donants de sang s'ha tancat amb més d'11.000 donacions de sang en una setmana arreu de Catalunya. 591 s'han fet a Mútua de Terrassa. Ara el repte del Banc de Sang és que cada dia entre 800 i 1.000 persones vagin a donar sang, ja que la sang caduca. Actualment hi ha sang per a les necessitats dels hospitals durant els propers 10 dies. La iniciativa va començar divendres 13 de gener amb l'objectiu d'assolir 10.000 donacions i remuntar les reserves de sang que havien baixat per les festes de Nadal, també el fred i la grip. El marcador de la Marató es va tancar divendres a Terrassa i va coincidir amb un donant que va fer la seva donació número 100. L'activitat s'ha dedicat aquest any als grups sanguinis, ja que 4 de cada 10 catalans desconeix el seu grup. I abans dels esports, un últim apunt. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha fet aquest matí la tradicional rebuda al primer nadó de l'any i també, òbviament, als seus pares. La primera nena nascuda a Terrassa aquest 2017 es diu Martina García Parejo i va néixer quan només passaven 2 minuts de la mitjanit del dia 1 de gener a la Mútua de Terrassa. Ho va fer 3 setmanes abans del previst, però tot i així gaudeix de bona salut. És filla de Toni Parejo, de 42 anys, i de Jordi García, de 43, una parella veïna del barri de Canaurell. Més de 3.000 corredors van prendre part en la sortida ahir de la mitja marató, una prova que va tornar a ser
un èxit de convocatòria. Joan, bona nit. Bona nit, Marc. Molta gent ahir als carrers corrent amunt i avall doncs en aquesta mitja marató. Tu també, com em vas prometre, vas fer aquests 21 quilòmetres? Evidentment, a sobre del cotxe, seguint els caps de cursa, com és habitual, fent el seguiment que després veurem un ampli resum. La veritat és que, com tu dius, va ser un poder de convocatòria, tot i les condicions climatològiques que hi van haver. I és que la 18a mitja marató, com deien, va fer sortir els corredors populars al carrer. Uns 2.000 atletes van prendre part en la sortida aquest diumenge. El triomf final va ser per a Carles Castillejo, que va trencar la cursa quan va voler, revalidant així el títol. Janet Becerra es va imposar en la categoria femenina d'una prova, com deia, marcada pel fort vent al llarg de tot el recorregut. Carles Castillejo ha tornat a guanyar i s'ha emportat la 18a edició de la mitja marató de Terrassa. El corredor del club Adidas, però, s'ha quedat molt lluny del rècord de la prova que va establir ell mateix l'any passat i ha marcat un registre d'una hora, 7 minuts i 7 segons. El vent, sens dubte, ha estat un enemic pels 2.000 atletes que han pres la sortida. Ràpidament, en els primers 3 quilòmetres, s'ha format un grup de candidats a la victòria amb Castillejo, Abderrahim El Jafari, guanyador en dues ocasions, l'agarenc Jaume Leiva, que tornava a la mitja de Terrassa, Otmane Bataimi i Nacho Cáceres. Els 5 corredors han anat plegats fins al quilòmetre 8, amb Leiva i El Jafari portant un ritme de cursa més lent que en les darreres edicions. La sempre exigent avinguda del Vallès, però, ha descartat Cáceres. A la Rambla de Francesc Macià, Castillejo ha fet un canvi de ritme que Bataimi i Leiva no han pogut seguir. Tots dos s'han despenjat a la carretera de Matadepera i a l'equador de la prova, a l'avinguda de Béjar, ha estat El Jafari qui no ha pogut seguir el corredor barceloní. A partir de llavors ha estat un monòleg de Castillejo, que ha anat mantenint les distàncies amb El Jafari en els 10 quilòmetres restants. Amb baixes temperatures, però sobretot amb molt vent, els corredors de la mitja marató han hagut de fer els 21 quilòmetres i pocs metres més per acabar arribant en aquella línia de meta. Carles Castillejo la creuava una mica exhaust per l'esforç realitzat en una de les mitges de Terrassa més dures que recorden. En principi l'objectiu era intentar revalidar el títol per sobre del temps, sabien que faria bastant d'aire, per tant, el del rècord era una utopia. El que passa és que ha estat pitjor del previst, perquè jo no sé com està orientat Terrassa, però donava vent en contra als 21 quilòmetres, o sigui, donava igual la direcció del carrer. Llavors ha estat molt fastigós, hem sortit a més molt lents i bueno, jo sí que he fet un únic canvi a l'acabar la part més dura de la pujada i ja doncs, he intentat escapar-me, però se m'ha fet inclús llarga la cursa. Ha estat una lluita contra mi, contra el vent. El Jafari ha passat en segona posició, a 16 segons del guanyador, i Leiva, que ha tingut de prop el recolzament de la seva gent, ha completat el podi a 1 minut i 39 segons de Castillejo. L'aire i el dia ha sigut molt, molt, molt perro. S'ha fet molt dur en tot el recorregut. Sort que al principi ens hem donat una miqueta de tregua i anàvem els cinc primers pues, una miqueta més lents, tantejant a veure quina tàctica fotíem. Jo a vegades he volgut tirar, no? Perquè estic a Terrassa, la gent m'anima, i avui si he acabat amb aquesta força, que he anat molt just des del quilòmetre 14, ha sigut per la gent, per l'ambient que hi ha hagut i per aquesta raça. M'ha encantat, torno a disfrutar de l'atletisme aquí a casa. En categoria femenina, el triomf ha correspost a Janet Becerra, del Club Atletisme La Sansi. Ha fet un temps d'una hora, 22 minuts i 31 segons. La verdad, yo ahora mismo no estoy en forma y lo subí baja continuo del recorrido y el fuerte viento pues ha dificultado muchísimo, pero bueno, con suerte he salido primera. A quasi 2 minuts ha arribat la vencedora de l'any passat, Hasma Bahom, mentre que la tercera posició ha estat per a Maria Ruiz. L'organització ha valorat positivament una prova que presentarà novetats de cara a l'any vinent. Nosaltres insisteixo que això és com un espectacle i tot el que acabi dintre d'una qüestió d'un espectacle introduirem coses, o sigui, hi haurà més manifestacions de tipus musical, de tipus artístic, els atletes volem portar el millor del món perquè Terrassa s'ho mereix. Diferents grups de cultura popular de la ciutat han amenitzat la jornada a la sortida, durant el recorregut i també a l'arribada. Els corredors, per la seva banda, han pogut gaudir dels serveis que ofereix la mitja, amb massatges i la tradicional botifarrada. La cursa petita, la Santi Centelles, va ser de nou el punt de reunió dels corredors més populars. Un miler de persones es van inscriure. Daniel Rivero i Bet Garcia van ser els guanyadors d'aquesta prova de 5 quilòmetres.
Fred, vent, però molt bon ambient en els minuts previs a l'arrencada de la cursa Santi Centelles. Una mica de fred, perquè, però bueno, ara quan comencem a córrer això es passa ràpid. Doncs tinc moltes ganes ja de començar, perquè l'he entrenat i tinc moltes ganes. Ah, moltes ganes de córrer, feia 6 mesos que no corria i bueno, mira, tinc un problema i ara torno a córrer i molt content. I aquest any de l'any una altra vegada és disfrutar. Córrer poc, tindre bona salut i, com sempre, disfrutar amb els companys. Bé, bé, hem escalfat una miqueta. No massa, però estem a punt ja. La d'aquest any ha estat la 12a edició d'una prova creada l'any 2006 per donar cabuda a persones de totes les edats. 3, 2, 1 i 0! El recorregut, de 5 quilòmetres, l'ha completat en només 15 minuts i 57 segons el corredor de Barberà, Daniel Rivero. Llavors hem anat a un ritme que més o menys anava còmode, i jo sabia que al final jo crec que podia guanyar perquè creia que tenia més velocitat que els altres i he canviat al final i així ha sigut. A Rivero, de només 20 anys, l'han seguit David García i Jordi Muela i pocs minuts després, amb un temps de 19 minuts i mig, la terrassenca Ivet García, que participava per primera vegada en una cursa d'atletisme. Sí, és la primera que faig en tota la vida, mai havia corregut ni res. Anava corrents per lliure i he dit, va, vaig apuntar-me a veure què tal. I molt bé, força bé. Sí, a partir d'ara ja ens veurem més per aquí segurament, segur. Lucía Prado i Eva Guimé han completat el podi femení. Entre el miler de corredors que han pres la sortida, també ho ha fet un grup de campions olímpics convidats per l'organització de la mitja marató 25 anys després que Terrassa fos la subseu olímpica d'hoquei. Els recordo, jo n'he fet 3, doncs els millors de tots, van ser els últims, però clar, jugar a casa, amb tota la gent que et venia a veure, amb tot l'ambient que va arribar a haver, doncs va ser fantàstic. El camp a tope, les noies campiones olímpiques, vull dir que va ser una cosa sensacional i inoblidable. Els entrepans i també el vi han posat el punt i final a un matí intens d'atletisme. Deixem la informació de la mitja i continuem repassant el que ha donat de si aquest cap de setmana. El Terrassa ha vist com s'ha trencat la ratxa de 9 jornades sense conèixer la derrota. Ahir el Sant Andreu va vèncer el conjunt d'Agustín Vaques per 2-0. Els agrencs se situen ara a 5 punts del playoff d'ascens. El Terrassa Futbol Club ha vist interrompuda la bona ratxa de 9 partits sense perdre, aquest diumenge al Narcís Sala. El Sant Andreu, rival directe, s'ha imposat 2-0 i deixa l'equip d'Agustín Vaques a 5 punts als llocs de play-off. Cap dels dos equips ha disputat un partit brillant, però el Terrassa és qui ha portat la iniciativa del joc a la primera part. I s'hauria pogut avançar al marcador amb un xut d'Àlex Fernández que s'ha estavellat al pal. Els locals han contestat amb un bon llançament de falta de l'eix del Mau, que s'han anat a l'esquerra de la porteria d'Ortega. Novament, el Terrassa ha tingut una ocasió molt clara amb un cop de cap de Joel, que ha salvat miraculosament Segovia. Abans del descans, era Ortega qui es lluïa un xut de Juanan. L'encert que li ha faltat al Terrassa en la primera meitat és el que ha tingut el Sant Andreu a la segona. Després d'un nou intent de grassa, arribaria el primer gol dels quadribarrats amb una jugada de tiralínies. Arjona, d'esperó, deixa la pilota franca per a David López, que no perdona davant d'Ortega. A partir d'aquí, el Terrassa ha tingut pressa i precipitació i no ha trobat el seu joc. El Sant Andreu sentenciaria 10 minuts per al final en una jugada d'estratègia. El segon gol pues nos mata. Nos mata porque es un gol de una jugada d'estratègia, una jugada que nosotros también trabajamos exactamente igual. Yo creo que hemos perdido de forma... Habiendo jugado mal, pero igualmente de forma injusta, porque lo más justo hoy era... el empate, pero casi por sensaciones de los dos equipos, pues casi que nos fuéramos los dos con cero puntos. El Terrassa se les haurà diumenge que ve amb el Granollers a l'Olímpic, amb l'objectiu de no perdre de vista els llocs de play-off. La jornada tampoc ha estat positiva a la primera catalana. El Sant Cristòfol ha perdut el seu partit i també el liderat ho ha fet a casa per 0-2 davant el Reus B, un equip amb una dinàmica ascendent i que presenta la seva candidatura a lluitar per l'ascens. Els dos gols han arribat a la primera meitat, obra de Miranda i Torre. El tècnic parroquial Oliver Vallabriga ha sacsejat l'equip a la segona meitat, però sense trobar el camí del gol. El Sant Cristòfol ara és tercer, superat pel Balaguer i el Sant Boià. Fa 3 partits que els terrassencs no guanyen. Vallabriga no retreu l'esforç dels jugadors, però sí la falta de concentració en alguns moments. Bueno, era un partido complicado. Sabíamos que ellos
de perderse, de desenganchar un poquito, y bueno, han venido aquí a jugar un partido bueno. Nosotros también sabíamos que era un partido donde teníamos que intentar sumar los tres puntos, aunque era difícil. Creo que el Reus es un muy buen equipo, estar arriba seguro, pero bueno, al final de lucha y de entrega el equipo creo que ha estado bien, damos todo lo que podemos, más con voluntad que con cabeza, y bueno, y nos siguen penalizando las jugadas a balón parado, balones que se quedan en el área, despistes de marcaje, que bueno, supongo que es una mala racha que tendremos que corregir, seguir trabajando con la cabeza arriba e intentar ganar la semana que viene y cortar esta racha de tres partidos sin ganar. Doncs esperem que arribi aquesta victòria per aquest Sant Cristóbal. Marc, ens ha sorprès en aquesta primera volta, perquè ningú hi comptava que estigués en aquesta part alta de classificació, tenint en compte que és un equip que acaba de pujar de la segona catalana. Però ha afluixat una mica en aquest principi d'any, suposo que deu ser la ressaca de les festes de Nadal. Bé, ells sempre han tocat de peus a terra i han dit que l'objectiu és la permanència i sumar aquests 45 punts. Ho veurem què passa, Joan, estarem atents i ens veiem divendres també amb la prèvia de tot el contingut esportiu del cap de setmana. Perfecte, vinga, fins divendres. Bona nit, Joan. Comencem el repàs del que ha estat el cap de setmana en l'àmbit cultural. Ho fem parlant dels Minyons de Terrassa, que ja tenen nou president, Jordi Joanico. Ara queda per saber qui serà el cap de colla per aquesta nova temporada. Els Minyons de Terrassa ja tenen un nou president. Jordi Joanico substitueix a Cesc Poch després de 3 anys al capdavant de la colla. Amb l'inici de temporada, les juntes tècnica i directiva renoven, s'analitzen els últims mesos de la colla i es posen en relleu els grans èxits aconseguits durant les últimes temporades. Han sigut 3 anys boníssims, probablement els millors de la història castellera de la colla i social. Mai havíem fet castells tan grans, mai havíem tingut tanta gent, també coincidit, i nosaltres hem sigut part i hem esperonat un gran boom del món casteller. Per tant, hem sigut uns privilegiats de poder estar convivint i fent aquests 3 anys. Jo dic que fer d'anar al capdavant d'una colla castellera és una escola d'humanitat brutal. La colla és molt diversa, és molt plural. A més, hem parlat més de 15 campanyes en un any, més de 20 activitats socials, viatges internacionals. Acaben passant moltes coses. Jordi Joanico assumeix la presidència dels Minyons pensant a priori en una etapa d'uns 2 anys. Una massa social d'entre 700 i 800 castellers obliga a plantejar-se noves necessitats pel que fa a l'espai. Una de les prioritats serà enfocar el lloc on estem, la nostra casa, a veure quines possibilitats tenim de millorar en quant a accessibilitat o plantejar nous reptes de cara a potser espais més adequats per a la pràctica castellera. La incògnita, que encara no s'ha resolt, és qui serà el cap de colla dels Minyons aquesta temporada. Albert Pérez seguirà com a casteller després de la seva segona experiència com a cap de colla. A mi m'agrada bé ser casteller, la veritat és que tens molta menys pressió i a mi m'agrada fer castells per sobre de dirigir-los, no? I estic molt content d'haver estat cap de colla, és una bona experiència a nivell personal, a nivell casteller, no? Et fa més gran, et fa més persona, et fa tot, però es viu molt intensament. Minyons estan a dalt de tot i seguiran estant a dalt de tot perquè la colla més està molt bé, no té cap mancança, evidentment s'ha de seguir treballant en molts aspectes, tenim moltes coses pendents, moltes coses per fer, moltes coses per millorar, però jo penso que la colla està en bon estat de salut i Minyons estarà dalt de tot i lluitarà per tots els castells, els que ha fet i els que encara no ha fet. Vull dir que segur que estarà amb moltíssims objectius i amb moltes ganes de fer-lo, segur. D'aquí a 2 setmanes els Minyons celebraran una nova assemblea per tal d'escollir el nou màxim responsable de la tècnica. I qui sí que té la junta renovada al complet són els castellers de Terrassa. Hilde Rojas serà el president i Joan Enric Pujol, el cap de colla. De perfil jove, tots dos tenen com a objectiu augmentar la massa social de la colla. El treball l'havíem de realitzar aquí al local. S'acosta la tornada a plaça dels castells i, per tant, toca posar al dia totes les peces de les colles castelleres. Els castellers de Terrassa han celebrat aquest dissabte la seva assemblea general en la qual donaven relleu a la junta actual. Una junta que ha vist com en la temporada anterior s'assolien els 250 castellers en les últimes diades. Continuar augmentant la massa social és una de les prioritats per a la colla. En qüestió de 2 anys
hem involucrat en el dia a dia de les actuacions entre 40 i 60 persones. No? 40 i 60 persones a nivell de Castells et dona molt joc per poder fer un pas important endavant. La colla ha d'assumir que el creixement social ha de ser un dels objectius principals i l'altre el treball que es realitza a l'assaig. El treball que es realitza a l'assaig, el màxim d'intensitat, que després és el que permet doncs, realitzar el castell a plaça amb seguretat i descarregant castells. El nou equip es planteja una etapa de 4 temporades i arriba amb un nou president i un nou cap de colla de només 24 anys. Tots ells molt satisfets amb els 8 castells de 8 de la temporada passada. Agafem la colla en un moment en què hi ha una molt bona cohesió interna, no? El fet que ens fa sentir, no? Nosaltres hem fet reunions amb molta gent i ostres, hi ha aquestes ganes, no? Aquestes inquietuds, ja, no sé, notem bon rotllo, no? A l'hora de voler treballar. El nou president, Hilde Rojas, destaca, però, que cal teixir complicitats amb noves entitats terrassenques. Crec que ens hem de començar a vincular a la resta d'associacions culturals, esportives, perquè tant per elles pot ser positiu com per nosaltres també a l'hora d'aconseguir més gent. Aquest cap de setmana els castellers ja han començat a escalfar motors actuant a la mitja marató de Terrassa. El Centre Cultural va acollir divendres el primer concert del cicle de l'Orquestra Simfònica del Vallès, que porta a Terrassa. Amb el Theremin de Lídia Cabina com a principal reclam, el públic va poder escoltar bandes sonores de pel·lícules com Star Trek i Ed Wood. L'Orquestra Simfònica del Vallès ha aconseguit, sense cap truc de màgia, convertir una estona a l'auditori del Centre Cultural en la nau espacial Enterprise. I és que el programa del concert d'aquest divendres ha combinat les músiques galàctiques de Star Trek de Jerry Goldsmith, la suite Ed Wood de Howard Shore i els planetes de Gustav Holst. L'ha dirigit Diego Martín Echevarría, un basc vinculat a Terrassa i guanyador fa 2 anys del concurs internacional de Tòquio per a directors d'orquestra. A la música interestel·lar de Star Trek l'ha seguit la suite Ed Wood de Howard Shore amb una peculiaritat que quedarà gravada en la memòria del públic. I és que ja ha sentit veure i tocar el theremin, un instrument electrònic gens habitual als concerts sinfònics i que sona sense contacte físic, només per la proximitat de les mans a les dues antenes. L'encarregada de deixar tothom bocabadat ha estat la russa Lídia Cabina, deixeble directe del creador d'aquest instrument centenari. En la segona part del concert, la Simfònica ha interpretat Els planetes, de Gustav Holst. Es tracta d'una suite orquestral de 50 minuts, escrita fa just un segle i desglossada en 7 poemes simfònics dedicats als planetes del sistema solar, excepte a la Terra. En el moviment dedicat a Neptú hi ha participat, ocult darrere les cortines, el cor de noies de l'Orfeo Català. L'Orquestra Simfònica del Vallès tornarà al Centre Cultural el 10 de febrer amb un concert dedicat a grans bandes sonores del cinema, conduït pels actors de doblatge Salvador Vidal i Mercè Montalà. Interpretaran sobretot peces de John Williams com Star Wars, Parc Juràssic, El Patriota o La llista de Schindler. I acabarem l'informatiu vespre d'avui amb més imatges de la mitja marató. Però si s'han quedat amb més ganes de més atletisme, doncs no es preocupi perquè tot seguit els oferirem un reportatge especial que ha preparat el nostre company Joan Gutiérrez i després Quico Simó tindrà al seu quarto de reixa un referent de l'esport terrassenc, el fondista Jaume Leiva, que, com hem vist fa uns moments, va quedar tercer ahir en aquesta prova. Nosaltres ho deixem aquí, tindran més informació, com saben, al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Bona nit. Going gets tough, tough gets going, rise to the occasion, go for the gold and we're all in a race to win, there's no slowing, so you have to go a little faster, stronger, then you have to work a little harder, longer, life is a marathon, pride is a sponsor, there's one question you have to answer, what you gonna do, and you better be prepared when they ask you, what you gonna do,